Soc l'Oriol Trilla i aquest vídeo explicarà una mica la meva experiència a Holanda mentre feia pràctiques d'Erasmus. Al principi, aquestes primeres fotografies són de els moments en els que jo estava treballant allà, era tècnic de fotovoltaiques. A l'empresa, hi havia un grup de gent molt maco on fèiem festes, després de la feina fèiem pica-pica, preníem unes quantes cerveses i hi havia molt bon ambient. Després les següents fotos són una mica del paisatge que hi havia allà, un paisatge molt verd, molt bonic i també unes quantes fotos d'una setmana que va estar nevant força durant la meva estança allà. En el meu temps lliure, sobretot visitava bastant el país quan no, quan feia bon temps, si no també feia voltes en bici o quedava amb la gent de l'empresa sobretot i visitar una mica de diferents pobles o ciutats com Utrecht, Amsterdam, Den Haag i Hans de Chance i i també sóc una mica futbolero i vaig visitar el camp de l'Ajax. I part d'aquestes visites i tal van ser amb amics i familiars de quan van venir a visitar-me durant dos caps de setmana diferents.